L'Hospital Arnau de Vilanova atén més de 100.000 urgències a l'any, cada dia durant els 7 dies de la setmana. La nostra prioritat és atendre aquells pacients que tenen risc vital. A vegades hi ha pacients que, tot i no tenir risc, requereixen una atenció hospitalària urgent, com pot ser una apendicitis o un còlic de ronyó complicat. Encara que no visitem pacients a les consultes, visitem pacients als boxes que, al ser de major complexitat, requereixen de major intensitat de tractaments. Sempre pots preguntar a l'equip d'informadores el temps de demora aproximat o consultar les pantalles a l'aplicació de Salut Lleida. Sabies que tenim una llista de Spotify Urgències? Si estàs esperant mentre un familiar està sent atès, et podràs distreure una mica. També pots aprofitar per llegir algun dels llibres que tenim a la biblioteca de la sala d'espera.